Som la companyia Les Llunàtiques i hem presentat aquí la Fènix amb Low Level Panic i us volem animar a tots els joves a venir aquí a la Fènix perquè no digueu que, oh, és que el teatre és molt car, jo no m'ho puc permetre. Mentira, perquè si teniu de 3 a 18 anys... De 13 a 18 anys podeu aconseguir entrades gratis entrant a Sala Fènix a internet. I tenim tallers... Team Friday. Fan tallers, també. Després es fan col·loquis. Parlem de què us ha semblat l'obra. Molt xachi. Genial. Què més voleu? ¿Cómo no vas a venir? ¿Cómo no vas a venir? El teatre és cultura i val molt la pena. Si us plau, veniu. Jo vas al teatre.